¿Qué pasa, Foracoche? ¿Qué pasa, Foracoche? I doncs, Jair, què passa a Foracotxes? Parlen de Phil Collins a Foracotxes, per exemple? No ho he trobat, no ho he trobat. Ara ho buscaré. Això que t'estalvies. Però hi ha un buscador de temes a Foracotxes? Home, Phil Collins, a veure què parlen de Perdona, el buscador de Foracotxes és el millor buscador de la història dels fòrums. És que és més ràpid que Google, eh? Què dius ara? És que bueno, és una cosa increïble, ho trobes tot. Pots trobar temes que comencen amb aquella paraula, temes que contenen allò dintre alguna resposta, bueno, pots trobar de tot, però us dic una cosa, millor no buscar massa a Foracotxes. És allò de, si mires a l'abismo, l'abismo te mira a ti, doncs és allò, Foracotxes. No busquis molt, no fos cas que trobessis. Ara, al tanto. Jo hi havia molts temes, demà ja buscaré si hi ha alguna cosa de Phil Collins, però hi havia un tema, com sempre, luctuós a Foracotxes, i no és la primera vegada que surt un de semblant que deia un cazador mata a otro al confundirlo con un jabalí. Ja està. Ha passat això, eh? Ha passat. O sigui, és que saben greu les dues coses, no? Que matin una altra persona que t'hagin confós amb un. Ostres, això és horrorós. Això és horrorós, per això la primera, una de les primeres respostes era hay que cuidarse más, depilarse, echarse cremitas y todo eso. Perquè és que he matat en Josep perquè semblava un senglar. Sí, home. Mira, clar, has de cuidar com en Cristiano Ronaldo. Clar, ja. La fotografia que va tot carregat de cremes i de fang per sobre el pit i tot. No, i segueix igual de guapo, eh? Ostres, per això ho fa. Però qui sigui mira la cara, perquè el cos el porta de color gris. Sí, perquè deu ser fang d'aquell del Mar Mort o una cosa així. No, és que és gris la cosa, eh? Ell és així. Després no? Es pinta de taronja per semblar humà. Realment... Sí que està molt gris, aquest noi, eh? No sé pas com acabarà. Sí, jo tampoc. És curiós, eh? En fi. Escolteu, una de les notícies del dia, bueno, a part de totes les desgràcies de París, una de les que s'extreu tot aquest tema era el desplaçament de periodistes espanyols cap a París. Uh-huh. Això ja ho heu vist, a part de tot el tema de Carlos Herrera, que ja... Bueno, però... Carlos Herrera s'ha fet unes fotos, no?, com als llocs emblemàtics, de les ofrenes florals... Intens. Oi que sí? Mirada molt... intensa, eh? Sí. Com, home, no és per menys, no és per menys, és un tema molt seriós i molt greu, i per això molts periodistes espanyols s'han desplaçat fins allà, fins i tot aquestes dues, que són les protagonistes d'una dels temes estrella de Foracotxes avui, que era Susana Griso i Ana Rosa se han desplazado a París. Era aquest el tema, eh? Sí, era aquest el tema, i punt, han posat un selfie, ja, i estan ahí, tal i qual. La cosa semblava que aniria de fotre canya aquestes dues, no? És que us ho veieu venir, no? Sí. Veieu venir i tant. A dir-los el nom del porc, etc. Però la cosa s'ha girat, sense saber-ho com, contra Antonio García Ferreras de La Sexta. Què dius ara? De però que hi ha anat a París? Tot el cap de setmana vestit de rapero, que si diuen que s'ha convertit en un dels burlaos... Sí, amb una gorreta de llana. Sí. Perquè ell està esclarissat i a París fa fresca. Fa fresca. Tot i que no ho sembla... Veient les fotos de Carlos Herrera, no sembla que faci fresca, perquè va descamisat com sempre. Permetem dir-te que ja s'estan fent memes amb la foto de Carlos Herrera. Carlos Herrera s'ha fet una selfie davant de la plaça de la República, on hi ha les ofrenes... Senyalant el cartell de Bienvenido a París... Sí, fent una cara com molt, molt afectat, i llavors hem començat a posar desgràcies darrere, muntatges de la foto de Carlos Herrera amb desgràcies darrere, com les Torres Bessones, com la plaça Tiananmen, quan va caure el Hindenburg... També l'he vist de fons, amb Mordor de fons, eh? També amb una explosió nuclear, amb Fernando Alonso prenent el sol... A la Guerra Civil, a quan es mor el pare d'en Simba, el Rei León, a Hiroshima mal, i Nagasaki... Aquesta fa mal. Doncs escolteu, no s'han fotut amb el... quadre del Bosco, davant d'un bar de Doner Kebab, a l'escena final del Planeta de los Simios, a I Darling, a la crucifixió de Jesucrist, ens estan posant a tot arreu, a l'inici de les rebaixes del Corte Inglés. És que aquella cara val per tot. No té aturador. I podia haver anat d'això la notícia aquesta, sí. I han atacat Antonio García Ferreras. Fixeu-vos la cruesa amb què tracten aquest home de cop i volta. El gordo sudoroso ya se presentó el sábado a pasar el fin de semana. Vaya chusma. I un altre que diu...
¿Es ver su careto y su panzón de paleto zampacarajillos en bar de pueblo? I darme ganes de potar. Oh, carai, mira, avui que preguntem a qui li tens una mania irracional, detecto que García Ferreras entraria al sac, eh? Ja, home, i top 5, sense dubte, eh? Si és per la gent de Foro Cotxes. L'aspecte de dissabte a la nit és realment lamentable. És lamentable, La gorra molt, molt calada, que pràcticament se li veuen els ulls, el micròfon de la Sexta, la jaqueta aquesta de terrorista. És que m'estranya que no el detinguessin ell el primer de tots, eh? M'estranya, això mateix. M'estranya moltíssim, eh? Molt d'aspecte de sospitós, molt, aquest senyor. Molt, aquella cara i aquella, a més, aquella veu que no concorda amb l'aspecte, no? I amb un tio tan important dintre l'organigrama de la Sexta. És estrany, no? Bé, i un altre tema molt divertit. Fixeu-vos que ha fet un forero. He borrado a Wally de la foto. Oh, mireu. Que malvat. Oh, diu, ja se lo podéis mandar a vuestros amigos y que se vuelvan locos. Increïble, en Photoshop. Ostres, és que això sí que és terrorisme. És increïble el que ha fet aquest tio. Que és la bretolada més original que he sentit en molts anys, eh? Esborrar Wall-E d'un dels típics dibuixos de Wall-E. Sí. I clar, i insta als altres foreros que l'enviïn, i un d'ells es veu que ha fet i diu... Le paso esta foto a un colega y lo primero que me dice es vete a tomar por culo que lo busque tu puta madre. Que no, o sigui, no ho han intentat. Enviar-li un forero no, però una juguesca amb algun amic que sigui de bona fe, que tots en teniu algun, d'un que s'hi passarà estona, d'aquests que siguin aplicats. Sí, i jugar-t'hi molts diners, no? Com diem, jugo 20.000 euros que no trobes en Wall-E. I el tio va i el dibuixa. Ja l'he trobat. Per aquest preu, sí. En fi, nois, deixem-ho aquí. Així està el panorama de Foro Cotxes. Gràcies, Jair, per repassar-lo. De res. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari. Què passa?